Bon dia a totes i tots. Bé, avui torna a fer goig l'aula, suposo que perquè el tema ho val. M'acompanyen a la taula el coordinador, el comissionat de política lingüística del nostre equip i també el coordinador de política lingüística de la nostra universitat. D'alguna manera, avui crec que la temàtica està molt orientada. Suposo que la majoria dels que esteu aquí doncs sou futurs professionals de l'educació, però avui tractarem un tema concret, que és la llengua catalana. Ara mateix venia de fer una tutoria als alumnes de primer curs d'un grau que no és dels vostres, perquè ja sabeu que no s'imparteixo classes, sinó que jo dono classes al grau d'Administració i Direcció d'Empreses, i em comentava el professor d'una assignatura que en principi podria semblar àrida o difícil, com l'és l'estadística, que el problema que tenien actualment els alumnes quan feien l'examen d'estadística no era saber les tècniques de l'Excel per a resoldre els exercicis d'estadística. Podeu passar tots cap endavant, que hi ha uns quants espais aquí. Aneu omplint els forats. Aquí n'hi ha 5 llocs, allà n'hi ha 5 o 10 més. Al final han vingut molts, masses. Aquest ens el reserven per nosaltres. No, jo me n'aniré. Bueno, però estan més o menys. Els que esteu de peu, aquí encara queden 3-5 seients, podeu passar cap aquí endavant. Jo crec que ho haurem quadrat. Quasi. Aquí n'hi ha 2, aquí n'hi ha 2 més. Ara ja la cosa és impossible. Bé, doncs comentava que en una assignatura com l'estadística, que podia resultar difícil conceptualment, el professor em comentava que actualment la majoria de les dificultats no eren el resoldre els exercicis, sinó el que no entenien el que els hi preguntaven. I això és un problema més greu, perquè no afecta només a l'estadística, afecta a qualsevol àmbit del coneixement. Si un no entén res, difícilment podrà respondre res. Si ara en lloc d'estar parlant en català estigués parlant en xinès, doncs segurament ningú de vosaltres m'entendria, alguns a lo millor. Això és el que hem d'intentar evitar. Hem d'intentar evitar que la nostra comprensió sigui realment tan minsa, perquè evidentment el que fa un examen normalment no va a buscar que la dificultat estigui en la comprensió lectora. I avui jo estava fent un examen aquí, Arturo me veia i tal, torno a dir el mateix. El 50% de les preguntes que m'han fet era aquí què preguntes? O sigui, ens hem de començar a plantejar aquest problema i mirar de quina manera el podem resoldre. I vosaltres, estic segur que al llarg de la xerrada d'avui en tindreu molta feina a aconseguir que això es reverteixi, perquè per això sou els futurs professionals de l'educació. Bé, és un plaer tenir l'aula així i és un plaer acollir aquí un altre cafè de llengües, perquè aquesta vocació que ja vam tenir quan vam agafar a l'equip rectoral el fet de portar totes les unitats
al campus de les Terres de l'Ebre perquè el campus de les Terres de l'Ebre també visqui aquesta realitat plena de la nostra universitat. Per part meva, res més. Doncs espero que avui gaudiu primer d'este debat i després segur que ho direu una mica més perquè, clar, les coses musicals i tal sempre tenen un punt més de xalament, però en principi doncs esperem que així sigui. Li passo ja la paraula al comissionat de Política Lingüística, José Antonio Moreno. Moltes gràcies. Bé, bon dia. De fet, ja gairebé bona tarda, Xavi. Gràcies per aquesta presentació. I bé, volia compartir en primera instància el goig que realment fa tenir l'aula magna del Campus Terres de l'Ebre plena per poder parlar justament de política lingüística, que no sempre tenim la possibilitat de fer-ho, i sobretot de fer-ho davant estudiants d'educació, que, com deia el director del campus, justament teniu molt a dir i molt a veure en relació amb el futur de la llengua catalana, bé, no només a l'ensenyament, sinó, en definitiva, a la nostra societat, no? Al nostre país. Això seria la primera qüestió. Vull agrair, per tant, en primera instància al Xavier, al Josep Holgado, per haver-me acollit al Campus Terres de l'Ebre aquest Cafè de Llengües. Naturalment, també l'Arturo Galla, jo crec que una de les raons per la qual també tenim, efectivament, l'aula plena, però bé, és una bona excusa també, no?, per tenir aquesta possibilitat. Deia que és un cafè de llengües, l'hora seria més de vermut, no? I com veieu tampoc no el portem, però la realitat és que es tracta d'alguna manera de posar a debat, de compartir bé, qüestions que ens preocupen en relació amb l'ús, en aquest cas, de la llengua catalana a la universitat i de manera específica en l'àmbit de l'educació. No? I justament per aquest motiu aquest cafè de llengües està adreçat justament a vosaltres, no? els futurs professionals de l'àmbit de l'educació. Feia referència abans al Xavi i per això em fa gràcia, no?, ser aquí al Campus Terres de l'Ebre, que fa 2 anys, estava repassant a l'octubre del 2022 vam estar aquí, justament potser hi éreu alguns, no ho sé, al Cafè de Llengües, que amb un format una mica diferent vam fer quan estàvem elaborant l'actual Pla de Política Lingüística. El Pla de Política Lingüística de la URB el vam aprovar a l'abril del 23, ara fa un any i mig, gairebé, i bé, vam fer ruta, no?, per les diferents seus de la URB i una d'elles, he de dir, de les més nombroses, més participatives, i en aquell moment era a l'Espai Llibre Col·loquendi, no?, que teniu a la part baixa. Certament va ser molt interessant i vau ser molt participatius, no? Per tant, això ja és un element que em fa pensar que estic molt a gust, no? D'altra banda, he de dir que la meva dona és senienca, per tant, molt sovint visito les Terres de l'Ebre i em sento com a casa, no? Com us deia, quan vam estar aquí, en aquell moment no m'acompanyava el Jordi, venia el John Bates, que era fins fa molt poc el coordinador del Servei Lingüístic i de Publicacions, ara ho és el Jordi. Bé, doncs, com deia, va ser un moment per veure com podíem encarar també el Pla de Política Lingüística, compartir els neguits, els dubtes, quina era la gestió de la llengua a les diferents seus en aquest sentit. I, de fet, com a resultat del Pla de Política Lingüística, posteriorment vam aprovar, després us en parlaré, un pla específic en l'àmbit de la Facultat de Ciències d'Educació i Psicologia, a la qual estan vinculats els graus d'educació. No? Bé, respon a una preocupació en primera instància de la universitat, del sistema universitari i en conjunt també de la preocupació per la situació de la llengua catalana arreu del país. No? D'aquell cafè de llengua sí que recordo un primer element molt rellevant, penso jo, i és que el paisatge lingüístic, que és un terme que fem servir molt, era prou diferent el d'aquest campus del d'altres seus de la URB. És a dir, aquí, quan parlava amb vosaltres o amb els vostres companys, ningú no es plantejava o no tenia massa problema de dir, no, aquí canvis de llengua? No. Si canvia algú de llengua que diu català, l'obliguem a que torni a la que toca, no? És a dir, no hi havia... que era una situació que, en canvi, és prou usual en altres
ensenyaments, altres seus, per exemple, el canvi de llengua anunciada en una assignatura. Per tant, veiem que el paisatge lingüístic, el viure en català, que és el lema d'alguna manera que des de la Comissió de Política Lingüística encetem per totes les nostres campanyes comunicatives, aquí, al campus Terres de l'Ebre, efectivament és possible i és en tots els sentits, cosa que, hem de dir, no sempre succeeix arreu fins i tot de la nostra universitat. D'altra banda, aquells primers cafès que eren més informals, i aquest pretén ser-ho, malgrat que estiguem aquí a la taula, van seguir uns cafès de llengua adreçats a la presència del català a la docència, del català a la recerca, i d'alguna manera aquest és un nou format, diria, un cafè concert de política lingüística, d'alguna manera, i nosaltres no ens estendrem massa, tant jo mateix com el Jordi. Sí que us voldríem compartir alguns elements que pensem que són rellevants en relació amb la política lingüística. En primera instància, cal que reflexioneu com a futurs professionals de l'educació, us esteu formant, amb la responsabilitat que teniu envers la llengua catalana en el futur, en el moment que sigueu mestres o professors, és igual el nivell educatiu en el que finalment impartiu. D'altra banda, molt lligat amb aquesta qüestió, compartirem de manera molt breu quines són les principals línies de sistema universitari i de manera específica de la URB en relació amb l'àmbit de l'educació. I d'altra banda, el Jordi us explicaré també quins recursos, quins serveis posa a disposició de vosaltres com a estudiants dels graus d'educació justament per assolir o augmentar aquestes competències a les quals feia referència abans el Xavi, en relació amb comprensió, expressió, naturalment aquí en relació al català, és del que estàvem parlant. I com a punt de partida jo crec que hem de ser conscients que tot plegat hem de tenir present que aquestes actuacions responen a un sociolingüístic molt clar, crec que conegut per tots, i si no crec que ho hem de compartir, que és així, i és l'actual context sociolingüístic, un context sociolingüístic en el qual és evident que la llengua catalana experimenta un retrocés en l'ús. Això és una opinió compartida pels sociolingüistes. Jo diria que, de nou, les Terres de l'Ebre, aquest campus, pot estar en una millor situació respecte a altres zones del país, probablement és així, i naturalment la situació és més important, aquest desequilibri a l'àrea metropolitana, a les grans ciutats, com és el cas de Barcelona, Tarragona, també, però tot i així el que sí veiem és que certs hàbits que eren abans propis d'altres àmbits també es comencen a donar en el nostre entorn. I en aquest sentit vull pensar, suposo que el coneixeu, no ho sé, el Miquel Àngel Pradilla, del Baix Maestrat, de Rossell, és el nostre sociolingüista de capçalera, d'alguna manera, sempre, i per tant coneix bé l'entorn, sempre ens diu que les coses també ens estan canviant aquí a Terres de l'Ebre. Per tant, això ens fa... Crec que teniu, insisteixo, una responsabilitat molt gran envers l'ús social de la llengua catalana i com a professionals, futurs professionals de l'educació, hi teniu un paper molt rellevant i penso que és important que en sigueu conscients. Tenim una petita presentació, però no senzillament per acompanyar aquestes qüestions que us comentava. El primer element rellevant és que l'àmbit educatiu és clau per a l'estratègia de política lingüística. Això no ho diem només nosaltres, sinó ho diu el govern, i aquest cercle que tracto de mostrar a la diapositiva justament és que la responsabilitat que tenen els centres educatius, els professionals de l'educació que hi treballen, l'alumnat que rep després aquests ensenyaments i de quina manera intervé la universitat són elements rellevants. De manera molt breu, els centres educatius són els que garanteixen i han de garantir l'accés al coneixement de la llengua catalana per part de tot l'alumnat. Aquest és un primer element vinculat a les polítiques d'immersió lingüística que ja coneixeu. I això fa que les persones, els professionals que heu de treballar als centres educatius, justament sou models de llengua. Crec que això és important que ho tingueu present. I ser model de llengua significa fonamentalment dos elements. Podríem estar força més temps, però fonamentalment vol dir tenir un nivell de competència lingüística elevada,
de tant oral com escrita, en la línia que comentàvem abans, i un element tan rellevant com l'altre, de consciència lingüística. No? Ser conscients de la rellevància dels usos lingüístics i de tot el que suposa. No? Per tant, aquests dos elements que tenen molt a veure amb les actuacions que després proposem. D'altra banda, vosaltres heu de compartir després, com a models de llengua, sereu els responsables de transmetre i desenvolupar aquestes competències en el vostre alumnat a les aules dels centres educatius, d'infantil, de primària, de secundària, allà on impartiu classe. No? Per tant, teniu en aquest sentit una responsabilitat pel que fa a la preparació d'aquest alumnat justament per fer un ús adequat. I a nosaltres, a la universitat, ens correspon una altra responsabilitat complementària, que és la de formar, no? És a dir, tal com teniu configurats els graus que impartiu, per exemple, aquí a Terres de l'Ebre, doncs aquí no teniu màster, no? Però tant a grau com a màster justament tenim una responsabilitat en relació amb la formació dels professionals de l'educació. I, per tant, també hem de d'alguna manera, vestir, no?, d'aquestes competències, i aquí és on entren elements com sabeu el que us exigeix el C2, no?, per poder treballar amb el Departament d'Educació, no? Perquè entengueu una mica aquestes qüestions. D'altra banda, només per situar-vos, com us deia, això forma part de la política lingüística universitària. En aquests moments, un document que per nosaltres és molt rellevant és el Pla d'Enfortiment de la Llengua Catalana, el sistema universitari i de recerca, ja té 2 anys, i té tot un seguit d'eixos que són els que teniu en pantalla. Jo no incidiré en tots, però el primer i inexcusable, diria, és el fet que el que es proposa aquest pla d'enfortiment és que efectivament el català sigui la llengua pròpia de la universitat, això ho és, però a més que sigui la llengua d'ús normal a totes les seves activitats, no? Docència, recerca, i d'això se'n desprèn tot el que ve a continuació. També ho sabeu, com a estudiants, tenim el compromís de garantir els vostres drets lingüístics, no? El dret a rebre la docència majoritàriament en català, a que tingueu la llengua anunciada prèviament i que respecti aquesta llengua anunciada. Fem campanyes, no?, per compartir aquests principis. És una mica el que es desprèn al tercer punt. També deia, no?, incrementar l'ús del català a altres àmbits, la recerca, la divulgació, però vull destacar la que teniu en vermell, millorar les competències lingüístiques en català dels diferents col·lectius de la comunitat universitària. Això significa alumnat, professorat, personal tècnic d'administració i serveis, no? Però incideixo en aquest perquè té molt a veure com un subpunt, no?, que és el de la millora de la capacitació lingüística en la formació del professorat no universitari. Això està contemplat en aquest document i, fonamentalment, es desprenen aquests 2 elements que veieu en pantalla. No? D'una banda, impulsar el català als graus de formació de mestres, amb els elements que veieu aquí. No? Primer, garantir un nivell lingüístic inicial, són les proves d'accés que feu, que s'han administrat també a aquest campus, com a la resta de campus on hi ha ensenyaments d'educació. Reforça la formació lingüística, no?, com a futurs professionals de l'educació, sobretot de manera específica en les competències orals, perquè és la llengua de transmissió després a l'escola, als centres educatius, de manera complementària, perquè la llengua va de la mà de la cultura en català. El cas de la cançó, no?, és evident un exemple molt clar, i l'augment de la consciència lingüística una mica en la línia que comentava abans. I també, de manera paral·lela, com deia, potser aquí no incideix tant, també es vol treballar en la millora de la formació inicial del professorat de secundària. I bé, això ho vam recollir, era un document que teníem al 22 i que hem recollit al Pla de Política Lingüística de la URB. No sé si el coneixeu, imagino que naturalment el professorat sí, però com a estudiants no ho sé, però hi ha un punt específic que senzillament recull aquesta línia d'actuació del pla d'enfortiment, que és justament aquesta de millorar la capacitat lingüística durant l'etapa de formació. I es contemplaven 3 elements. D'una banda, la prova diagnòstica, que l'heu feta per accedir als estudis. De manera paral·lela als vostres estudis,
oferir formació específica, justament per millorar aquestes competències lingüístiques, i després ens vam plantejar l'elaboració, atès la rellevància i el caràcter estratègic dels graus d'educació, justament elaborar un pla específic. I això és el que vam aprovar ja fa aproximadament un mes, amb la participació un any, amb la participació de l'equip de Ganal de la Facultat de Ciències d'Educació i Psicologia i també persones dels diferents campus. Per tant, ara tenim aquest pla del qual d'alguna manera esteu rebent fruits, actuacions que compartim amb altres. Bé, aquí comparteixo amb vosaltres el cartell del Viu la URB en català, que és el nostre compromís, que pugueu viure en tots els aspectes. I no detallaré tots els elements que contempla el pla d'enfortiment del català a la facultat, sobretot perquè després el Jordi, parlant dels serveis, en certa manera aquests serveis el que fan és donar resposta a aquestes actuacions, però són aquests els 4 eixos que voldria compartir amb tots vosaltres. Insisteixo, el primer element, el de la millora de la capacitació en català de vosaltres com a futurs professionals. Penso que és un element molt rellevant. Segon element, molt lligat a la qüestió de la conscienciació lingüística, els hàbits, les actituds lingüístiques favorables a l'ús del català, a l'aula i fora de l'aula. És a dir, si desenvolupeu com correspon a aquesta consciència lingüística, podreu transmetre-la al vostre alumnat més enllà de l'aula, també al pati, que sempre es parla que als patis no es parla català, o en molts casos no es parla català, doncs també allà. I després 2 elements que ja escapen una mica a vosaltres com a estudiants, però sí que als centres. D'una banda és el fet de reforçar la presència del català, que crec que és bona, però cal continuar treballant en aquest sentit, de reforçar la presència del català a tots els usos institucionals. Això vol dir que actes com aquest es facin en català, tot i que hi hagi una intervenció en castellà, la presentació es pugui fer en català inicialment, aquest tipus de qüestions. I també, i crec que aquest Cafè de Llengües respon de manera molt clara a aquest últim objectiu, el de millorar la informació que compartir. Tenim una mica sempre l'esperit aquest de compartir, de fer transversal la política lingüística, és a dir, no serveix de massa tots aquests plans, aquestes planificacions, si després no són compartides, si no les coneixeu i sobretot si no sabeu quina responsabilitat se'n desprèn com a professorat, com a estudiants, com a futurs professionals. Bé, és els elements que ens preocupen, que ens ocupen com a Comissió de Política Lingüística de la URB, i una mica per acabar de refrendar-ho tot plegat, penseu que en aquest moment el nou govern de la Generalitat, sabeu que s'ha creat una Conselleria de Política Lingüística, doncs justament heu de saber que els graus d'educació, juntament amb els de l'àmbit de la salut, s'han declarat com a graus estratègics del sistema universitari. Per tant, tot això encara té un embolcall molt més clar. En fi, no voldria estendre'm més, però sí donar-vos les gràcies per ser aquí, per poder compartir amb vosaltres també aquestes línies, i ara cediré la paraula al Jordi de Bofarull, com deia el Xavi, coordinador del Servei Lingüístic i de Publicacions i secretari, jo en soc el president de la Comissió de Política Lingüística de la URB. Gràcies per l'atenció. No cal. Bon dia a tothom. Aquesta és l'última diapositiva de la presentació. Per tant, ara acabem i volíem acabar precisament explicant-vos els serveis que teniu vosaltres com a estudiants d'educació del campus Terres de l'Ebre sobre tots aquests objectius que hem anat desgranant, d'acord? En què es concreta això? Doncs bàsicament en 2 aspectes. Ara en direm alguns sobre el coneixement i un últim sobre l'ús. Pel que fa al coneixement, com sabeu, vosaltres, no sé si algú hi ha de primer aquí, no sé si hi ha algú de primer que hagi fet la prova enguany, però cada principi de curs fem una prova diagnòstica. Se sent bé o què? Sí? Fem una prova diagnòstica de català. La fem totes les facultats d'educació conjuntament per obtenir dades generals del coneixement de català entre els estudiants que comencen.
també perquè sàpiguen cadascú d'ells quin és el seu estat actual, perquè puguin millorar durant el grau. Per tant, aquesta prova, si hi ha algú que la va fer aquí, doncs abans que acabi l'any tothom sabrà en quin nivell està, si està per sota del C1, si té el C1 o si té més del C1, i a partir d'aquí, doncs, al segon quadrimestre tindreu una sèrie de serveis en funció, doncs, també en relació amb aquest resultat o altres serveis per la gent que no ha fet també aquesta prova. Pel que fa a la gent que ha fet aquesta prova, i ara parlo de la gent de primer, que no hagi arribat al C1, farem uns tallers gratuïts d'una hora i mitja. Hi haurà l'opció de fer-la presencial aquí, a Terres de l'Ebre, però també virtual, sobre temes concrets. És a dir, una hora i mitja no dona per gaire, però si algú, per exemple, a partir del resultat que ha tingut, doncs veiem que ha de millorar en qüestions de gramàtica, per exemple, doncs farem tallers puntuals sobre això, sobre aspectes concrets de la gramàtica, sobre preposicions i conjuncions, o sobre morfologia verbal, o sobre fonètica, el que sigui, cadascú en funció del resultat que hagi pogut tenir. Per tant, d'una banda hi ha això. Per la gent, doncs, és que em ressona una miqueta, però m'apropo massa, d'acord. Aleshores, en general, si ja teniu el C1 tant per la gent que ha fet la prova diagnòstica enguany com pels que sou d'altres cursos i que necessiteu acreditar el C2, doncs oferim un curs de C2 presencial o semipresencial més aviat aquí al campus. Com veieu aquí a la projecció, la matrícula és d'aquí poc, el 25 de novembre comença la matrícula i el curs és del gener al juny. De fet, l'any passat ja el vam fer. Les hores presencials d'aquest curs segurament no aniran bé a tothom, però almenys els qui us vagi bé sapigueu que teniu aquesta opció. Cada any farem aquesta formació de C2 i l'important és que aquesta formació acaba amb un examen que dona l'acreditació oficial de C2, el títol de l'ORB. I finalment, i en relació amb l'ús, com a novetat d'enguany, oferirem també el segon quadrimestre en cada campus d'educació, pels estudiants d'educació, un taller que, com veieu, es diu Mantincat, un taller d'hàbits lingüístics, que el que dona bàsicament és continguts d'assertivitat lingüística per evitar el canvi de llengua. Com sabeu, aquest és un dels elements sociolingüístics que fa que el català reculi més, el fet que els catalanoparlants abandonin el català en la conversa quan parlen amb persones que ja l'entenen perfectament i, per tant, molt sovint és un hàbit automàtic, inconscient, i aquesta formació el que facilita són recursos cognitius i comunicatius per sentir-se còmode sense canviar de llengua. Aquest, doncs, és un taller que també oferirem al segon quadrimestre. No precisem aquí l'horari encara, però que sapigueu que les persones que estigueu interessades el podreu fer. També és gratuït. Aquests són els serveis que destaquem més d'aquest segon quadrimestre. També altres serveis que estan vinculats amb recursos en línia, però ja es difondran recursos específics per a mestres en relació amb la llengua catalana i, per tant, volíem destacar sobretot aquests. Bé, doncs em penso que més o menys ja hem tancat la presentació, és el que us volíem comentar de manera més especial i sí que, José, volies comentar això? Bé, aquí teniu aquest enllaç on hi ha el pla d'enfortiment de la llengua catalana a la Facultat de Ciències de l'Educació i Psicologia, on podreu, si algú té ganes de saber exactament quines actuacions comprèn, veure en què consisteixen. D'acord? Bé, moltes gràcies per la vostra atenció i us animem, sobretot, a millorar el vostre coneixement de català també de manera amb l'acreditació, que a vegades es té el coneixement però no es té l'acreditació, per tant us animem a obtenir el C2 i també sobretot prendre consciència, però també que aquesta consciència tingui un pas cap a la conducta, una conducta amb uns hàbits més favorables al català que contribueixen a garantir-ne el futur al seu territori històric, que és entre altres, les Terres de l'Ebre. Moltes gràcies i ara hem de presentar...
a vegades presentar a determinades persones és més difícil perquè tothom la coneix. Per tant, no crec que tingui d'esmenar-me molt en la presentació. És un plaer avui poder tancar aquest acte d'una forma diferent, amb una actuació, i per això tenim aquí una mica de muntatge, amb una actuació musical d'Artur Gaya. Artur Gaya té dues vessants, no? Vull dir, avui ens actuarà com a Artur Gaya, no? Però tots segur que el coneixeu també per algun alter ego que té en algun grup musical. En qualsevol cas, jo avui, i crec que és molt encertada la participació d'ell, a part de per la seva qualitat musical i poètica en les seves cançons i la recuperació segurament de determinades formes com la jota tortosina i algunes altres, però m'agrada bastant la seva darrera aportació de la recuperació fins i tot de persones que estan una mica més ja llunyanes en el temps i que d'alguna manera està bé que les recordéssim perquè van marcar un moment jo crec que històricament i culturalment molt potent a Tortosa i almenys el que volem com a universitat segur és tornar a poder potenciar aquest territori cada vegada més. Espero que us agradi i que segur que així serà. Moltes gràcies. Vaig a connectar. Ja està? Vaig a connectar aquí també. Tenim tot? Val. Bona tarda. Bona tarda a tothom. Me sentiu bé? Sentiu bé. Moltíssimes gràcies a la Universitat Rovira i Virgili, la nostra universitat, el nostre campus, per confiar en nosaltres, per participar en este cafè. Anem a fer esta segona part. Crec que hi ha poca cosa més a dir, sinó completar-la una miqueta en unes cançons. M'acompanya Sergi Trenzano a la guitarra, de Benicarló. I també m'acompanya la Maria Elena Maureso, que ens farà uns cors. I bé, jo l'any que ve farà 48 anys que canto, em dedico una miqueta a la cançó i també al mateix temps soc periodista. De 48 anys penses, bueno, d'aquí no res farà 50 anys, mig segle que estem cantant i cantant en català. D'alguna manera estem cantant en català, estem defensant la nostra llengua.
I a més, la gent de les Terres de l'Ebre tenim un doble compromís, que és cantar en català i, a més, defensar el nostre català, este català d'aquí. Defensar este català d'aquí, enriquint la llengua, és una doble responsabilitat. I bé, no ho faré més llarg. Només era per a presentar-vos que jo en aquests anys he anat fent moltes coses. Abans us comentaven del meu alter ego. En el Quico, el Cel i el Noi Munt de Ferreries han fet moltes coses de música d'arrel i començaré cantant-vos una mostra d'esta música d'arrel. Recuperem un romanço de Sec, dels que cantaven los Secs, a Tortosa, a Amposta, a la Ràpida, a tot el territori, sobretot als mercats, cap als anys 1910-1920, encara hi havia Secs que cantaven. Els Secs eren els antics periodistes. Quan hi havia una notícia, hi havia la versió oficial de la notícia i després la versió del poble era la que cantaven els Secs. Doble versió, com ara, La del Sec seria la fake news. Bé, doncs en aquesta melodia de romanço de Sec us cantem un romanço que han preparat especialment per a parlar d'aquestes coses de la llengua, no? A nosaltres ens preocupava molt. A mi sempre m'ha preocupat defensar la nostra manera de parlar, de dir, bueno, si podem dir agranar, per a què hem de dir escombrar, no? I si podem dir faena, també està ben dit. O aquí diem telefona'm o pica'm. Truca'm, aquí jo sempre els dic a la gent de Barcelona, dic aquí només truquem les motos perquè corriguen una mica més quan trucaven les 49. Exacte. Quan ho feien, això és una altra època, ara ja... Però si pots dir que et telefonen, truquen sona de confusió, no? Qui truca? Bé, este romanço de Sec que parla de tot això, de que quan més rica és una llengua, més gran és també un país. Per trencar el gel, us anem a demanar de cantar-la. Nosaltres només heu de repetir els 2 últims versos de cada estrofa. Quan veieu que canta Helena, això mateix, vale? Vinga, romanço de Sec de la defensa de la llengua catalana. La cultura popular mos ha transmès la lliçó. Escolteu este romanço i fiqueu bona atenció. Escolteu este romanço i fiqueu bona atenció. No he sentit cantar ningú, La que has jugat al carrer, la que parles al veí, la de ton pare i ta mare, esta és la llengua d'aquí. Ara, la de ton pare i ta mare, esta és la llengua d'aquí. Això és una aula magna, sí senyor. Per aprendre bé la llengua, no hi ha altra cosa millor que parlar-la com a casa, conserva l'entonació. Que parlar-la com a casa, conserva l'entonació. Ara ve lo de la granera. Si aquí sabem agranar, no mos cal anar a escombrar. I si tenim abadejo, no cal comprar bacallà. I si tenim abadejo, no cal comprar bacallà.
Antes estigui la xalera, no hi falta cap diversió. Si pots dir que el telèfon en truquen, sona confusió. Si pots dir que el telèfon en truquen, sona confusió. Lo treball és català i la faena també. I si vols dir meua o teua, igualment sona molt bé. I si vols dir meua o teua, igualment sona molt bé. Si vols parlar com a casa, no patisques per la gent, que les qüestions de la llengua són coses d'enteniment. Que les qüestions de la llengua són coses d'enteniment. Tant a les Terres de l'Ebre, a Mallorca o l'Empordà, a València o Barcelona, a tot arreu s'entendrà. A València, Barcelona, a tot arreu s'entendrà. Quan més rica és una llengua, hi ha més llocs s'ha per arribar. Més diverses les maneres i les formes de parlar. Més diverses les maneres i les formes de parlar. I ara recordem, per guardar-ho a la memòria, apreneu esta cançó. Com més rica és una llengua, més gran és una nació. Com més rica és una llengua, més gran és una nació. Com més rica és una llengua, més gran és una nació. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, ara una de les coses que hem fet ha sigut també adaptar al nostre català coses d'altres llengües. Per exemple, Pete Seeger. Pete Seeger va morir l'any 2014. Sabeu qui era Pete Seeger? Era el mestre de Bruce Springsteen. Bruce Springsteen li va dedicar tot un disc. I bé, quan va morir Pete Seeger, nosaltres vam voler adaptar al nostre català el centenari del naixement de Pete Seeger. L'any 2019 el vam emprendre des d'aquí, des de les Terres de l'Ebre, juntament amb Sergi Trenzano i dos companys més, la Cati Plana i Quique Pellicer, i vam encetar tot el centenari a nivell de Catalunya. I vam fer un treball adaptant, contextualitzant, actualitzant les cançons del Pete Seeger, on farem una mostra. Se diu Baix a la vora del riu. Ell parlava del seu riu, del riu Hudson. Baix a la vora del riu, una cançó que l'original se diu Down Deep, the Riverside, és que no sé anglès, però és baix a la vora del riu, o a l'altra vora del riu, no? I diu, per exemple, baixem la pistola a la vora del riu. Deixem la pistola, però no deixem-la com una escombraria, com la brossa, sinó deixem-la perquè lo dolent se purifica. Perquè el riu té un sentit purificador. Que es perde la pressa, l'engany, l'enveja, totes aquestes coses que mos mortifiquen, no? Sempre anem en pressa. Doncs la pressa, l'engany, l'enveja, deixem-ho tot a la vora del riu. Però no perquè el riu s'embrute en tot això, sinó perquè el riu té un sentit purificador. Per això, al final,
també diem que a la vora del riu també podem canviar la història. I nosaltres tenim este campus a la vora del riu i podem canviar la història. De fet, avui crec que l'estem canviant. Jo canto. Dic, baixem la pistola i vosaltres feu a la vora del riu, a la vora del riu, a la vora del riu, baixem la pistola. A la vora del riu, a la vora del riu. És fàcil, la tornada, doncs la repetició. Anirem deixant coses a la vora del riu per a que el riu les purifique. I la tornada, el Pete Seeger, a la tornada deia alguna cosa així com no vull estudiar, no vull preparar-me per a la guerra. La tornada només repetia això, no vull preparar-me per a la guerra, no vull preparar-me per a la guerra. Nosaltres l'hem adaptat i en una frase molt senzilla que també vol dir el mateix, que és tinguem la vida en pau. Tinguem la vida en pau, deixa'm en pau, que té molt de significat. Aquí va la cançó, baix a la vora del riu. Baixem la pistola a la vora del riu, a la vora del riu, a la vora del riu, baixem la pistola a la vora del riu, a la vora del riu. Tinguem la vida en pau, tinguem la vida en pau, tinguem la vida en pau, tinguem la vida en pau. Tinguem la vida en pau, tinguem la vida en pau, tinguem la vida en pau. Que es perdi la pressa, que es perdi la pressa. A on? A la vora del riu, a la vora del riu, a la vora del riu, que es perdi la pressa. A la vora del riu, a la vora del riu, som-hi, tinguem la vida en pau, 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 tinguem la vida en pau. L'engany i l'enveja. L'engany i l'enveja. A la vora del riu, on? A la vora del riu. A la vora del riu, l'engany i l'enveja. A la vora del riu. A la vora del riu. Tinguem la vida en pau. Tinguem la vida en pau, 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 tinguem la vida en pau. Vinga, Sergi, que piquem de mans. Canviarem la història, canviarem la història. A la vora del riu, a la vora del riu,
A la vora del riu canviarem la història. A la vora del riu, a la vora del riu. Tinguem la vida en pau. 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 També va ser Pete Seeger un dels que van vindre aquí a la batalla de l'Ebre i ell va recollir les cançons tradicionals del cançoner de la batalla de l'Ebre. I una és la famosa Ai Carmela. Ai Carmela, aquella de rumba, la rumba, en va. També la cantareu molt fàcilment. Ai Carmela la van també adaptar al català perquè fa uns quants anys un historiador, Josep Maria Soler i Sabater, me va vindre i me va dir per què no podem adaptar i traduir al català les cançons d'aquell cançoner, no? Perquè se suposa que els soldats a les trinxeres també devien parlar i cantar en català, no? I bueno, ens va semblar molt bona idea. Ell ja anava a fer un documental per a TV3 que era sobre la lleva del biberó, els soldats que els obligaven a anar a la guerra quan encara eren menors d'edat, no? I a partir d'aquest documental vaig tindre el privilegi d'adaptar al català aquestes cançons. I a més la música original ve de la guerra napoleònica, la melodia original de les tropes napoleòniques. Després se va adaptar al cançoner de la batalla de l'Ebre. Potser la coneixereu, que diu el ejército del Ebro una noche el río pasó y a las tropas invasoras buena paliza les dio. Nosaltres vam fer, diu que l'exèrcit de l'Ebre va passar el riu per la nit i a les tropes invasores les va fer aixecar del llit. Diu que l'exèrcit de l'Ebre rumba, en va. Vinga. Diu que l'exèrcit de l'Ebre rumba, en va. Diu que l'exèrcit de l'Ebre rumba, en va. Va passar el riu per la nit, ai Carmela, ai Carmela. Va passar el riu per la nit, ai Carmela, ai Carmela. I a les tropes invasores, rumba, en va. I a les tropes invasores, rumba, en va. Les va fer aixecar del llit, ai Carmela, ai Carmela. Les va fer aixecar del llit, ai Carmela, ai Carmela. Al nostre front de Gandesa, rumba, en va. Al nostre front de Gandesa, rumba, en va. No tenim tants ni canyons, ai Carmela, ai Carmela. No tenim tants ni canyons, ai Carmela, ai Carmela. Però responen les bombes, rumba, en va. Però responen les bombes, rumba, en va. Quan mos sobra tant de cor, ai Carmela, ai Carmela. Quan mos sobra tant de cor, ai Carmela, ai Carmela. Vinga. A la 15 brigada, rumba, en va.
Està la 15 brigada, rumba, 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 rumba. La que s'ha cobert de glòria, oi, Carmela, oi, Carmela. La que s'ha cobert de glòria, ai, Carmela, ai, Carmela. Moltes gràcies. Tenim 10 minuts més, podem estar a les 2:10? Sí? Com a mínim. Bé, abans el Xavier Ferrer feia referència a l'últim treball que estem fent, que presentem justament aquesta setmana, este dissabte, un treball que es diu Ets tan pobre que només tens diners. Ojo, la frase. Ets tan pobre que només tens diners. Sabeu qui ho dia, això? Més o menys ho dia Abu Bakr al-Tortosí, un tortosí nascut l'any 1059, al segle XI, va néixer a Tortosa i va morir a Alexandria l'any 1126. Un savi, la personalitat musulmana intel·lectual més rellevant de Catalunya. Va néixer a Tortosa, Abu Bakr al-Tortosí. D'al-Tortosí hem adaptat tot un tractat, un poemari, un llibre que no estava encara adaptat en català i nosaltres ho hem fet gràcies a un company que és professor de llengua i literatura catalana a Amposta, que es diu Miquel Àngel Llorenç. A veure si algun dia podem presentar aquí aquest treball, que és molt interessant, juntament amb el Miquel Àngel. I bé, ell va fer, Abu Bakr va escriure La llanterna dels prínceps. La llanterna dels prínceps, un tractat de consells als poderosos. Se permetia el luxe de dir-los als poderosos que es miressin a l'espill abans d'aconsellar i que els dia no vulgues prohibir allò que tu fas, poderós, governant. No vulgues prohibir allò que tu fas. Ho dia un tortosí musulmà nascut aquí l'any 1059. Nosaltres hem adaptat avui la cançó que us farem ara és Amor de lluny. Una cançó, un poema d'Abu Bakr que descriu aquella situació tan bonica que moltes persones han imaginat. Estar mirant la mateixa estrella que pot mirar la persona enamorada a 2.000 quilòmetres de distància. Oh! Que bonic, sí senyor. Diu, voldria escoltar allà als vents on tu estàs vivint les coses que fas, les coses que dius a través d'una mirada a la mateixa estrella. Amor de lluny, Abu Bakr al-Tortosí. Els meus ulls rastregen el cel immens. Busquen la llum de ta cara als estels. Per si m'arriben dolces aules teues. Te tinc caminant per totes sendes. Te tinc caminant per totes sendes. Voldria escoltar en els vents d'on viu les coses que fa, les coses que diu. Per sentir-te el nom tinc l'orella matent.
Rere tots els fels et veu la meua ment. Rere tots els fels et veu la meua ment. Voldria escoltar en els vents d'un viu les coses que fa, les coses que diu, les coses que fa, les coses que diu. Coses que fa, les coses que diu, les coses que fas, les coses que diu. Cantem? Les coses que fas, les coses que diu. Sí, senyor. Les coses que fas, les coses que diu. Andrà. Les coses que fas, les coses que diu. Més fort. Les coses que fas, les coses que diu. Les coses que fas, les coses que diu. Moltes gràcies. I mon anem cantant a l'amor. Quedeu que cantarem a l'amor a través de tres petits poemes curts d'Enric Casasses, el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Va escriure un llibre que es diu El nus, la flor. Hi ha tres poemes molt curtets, com els haikus japonesos, tres poemes molt curtets que canten a l'amor. Nosaltres també, a l'Enric Casasses, que és de Barcelona i la seva mare de l'Empordà, l'hem traduït, l'hem adaptat també al català de l'Ebre. I el mateix Enric Casasses va dir que bé que sonen els meus versos en català de l'Ebre. Tres poemes amorosos. Fixeu-vos bé que valen la pena. El primer diu: no haver-te conegut seria terrible, però terrible, i no ho sabria. I a sobre no ho sabria. Terrible, El segon poema diu, se diu una nit i diu: he confós los batecs del cor en los teus passos pujant l'escala no sé quants cops, i quan llavors l'has pujada no ho he sentit. I el tercer poema té una força impressionant, perquè diu, i este sí que l'hem d'acabar cantant tothom, el tercer poema diu: si te n'acabes anant a viure a l'altra banda del canal, despenjaré els rems de la paret. Que té força? Doncs me n'anem cantant a l'amor. Moltíssimes gràcies. URB, Universitat Rovira i Virgili, Sergi Trentano, Maria Elena Maureso, Arturo Gaya. Gràcies de veritat. No haver-te conegut seria terrible, però terrible, terrible.
i no ho sabria. I a sobre no ho sabria. Una nit he confós los batecs del cor en los teus passos pujant l'escala. No sé quants cops. I quan llavors l'has pujat, no ho he sentit. El Sergi. Te n'acabes anant a viure a l'altra banda del canal. Despenjar els rems de la paret. Si te n'acabes anant a viure a l'altra banda del canal, despenjar els rems de la paret. Som-hi, si te n'acabes anant a viure a l'altra banda del canal, despenjar els rems de la paret. Un aplaudiment per este guitarrista. Si te n'acabes anant a viure a l'altra banda del canal, despenjar el rem de la paret. Vinga tothom, si te n'acabes anant a viure a l'altra banda del canal, despenjar el rem de la paret. Si te n'acabes anant a viure a l'altra banda del canal, despenjar els rems de la paret.